L'herència, la nostàlgia i la tecnologia són les tres claus del nou ID Bus de Volkswagen, la icònica furgoneta de la marca convertida en 100% elèctric. Una aposta clara pels vehicles elèctrics que ahir es va presentar a Volkswagen Mercamotor Tortosa. El gerent de l'empresa, Carlos Gallardo, ha destacat l'autonomia i la càrrega ràpida d'aquest monovolum. Té una bateria de 77 kW neta, que permet carregar en 20 minuts, pots carregar el vehicle al 100%, una autonomia de 410 km, una càrrega útil considerable, inclús per a el que és transport de mercaderies, perquè ens caben 2 europalets. És un vehicle molt silenciós, com és un elèctric, molt còmode de conduir, molt ampliós, o sigui, tant per a la gent, o sigui, si el dediques per al temps lliure com per a la càrrega. Una interpretació elèctrica de la mítica T1 ja disponible per als conductors que aposten per la sostenibilitat, la innovació i el disseny.